Bona nit, benvinguts al Borregos i Carquinyolis, la tertúlia setmanal d'actualitat de Ràdio Televisió Cardedeu. Comencem el mes de juny amb una bona notícia, i és que la continuïtat de les nostres emissions ha rebut una gran empenta gràcies a les vostres aportacions, les aportacions de més de 150 mecenes. Hem cobert amb escreix el pressupost que havíem previst per produir la sèrie documental Relats viscuts sobre la història recent de Cardedeu. Ara els companys de realització posaran una careta i us ho expliquem tot seguit. Aviam, aquesta nit tenim amb nosaltres a la taula del Borregos i Carquinyolis tres dels nostres tertulians habituals. Pep Duran, bona nit. Bona nit. David Perelló, bona nit. I Txela Falgueres, bona nit també. Gràcies per ser amb nosaltres. I excepcionalment tenim també amb nosaltres a la taula algú que normalment està en aquesta banda, però que avui el tenim, és l'Àlex Ferrer. Hola, Àlex, bona nit. Bona nit, Albert. Que t'he demanat que si podies venir per explicar això que he introduït fa un moment, que és que ens donis algun detall més sobre les pròximes etapes del projecte de memòria oral de Ràdio Televisió de Cardedeu. Doncs sí, com comentaves, hem aconseguit l'objectiu, l'hem superat amb escreix, de fet, per la gent que encara no sàpiga de què parlem, jo crec que a hores d'ara tothom ho sap bastant, perquè se n'ha parlat bastant. El dia de Sant Jordi vam iniciar una campanya de micromecenatge per produir un projecte que estem duent a terme juntament amb l'Associació de Jubilats de Cardedeu, que és una sèrie documental sobre la història de Cardedeu al segle XX. Ho farem a partir d'una sèrie d'entrevistes a gent gran de Cardedeu i també als últims alcaldes, a tots els que encara continuen vius. De fet, ara mateix, mentre estem tenint aquesta conversa en directe, a l'altre estudi de la tele, a l'altre plató, estan gravant una entrevista, en aquest cas amb l'alcaldessa Cristina Viader. Això és important, s'ha de dir. Tenim els dos platós de Televisió de Cardedeu funcionant simultàniament en aquest moment. En moments de dificultats ens posem les piles al màxim i això intentem que tregui fum el més temps possible. Bé, aleshores, l'objectiu d'aquesta campanya era, efectivament, poder dur a terme aquest projecte documental, però sobretot ajudar a finançar la tele, que com sabeu està passant penúries econòmiques i està, diguem-ne, amenaçada d'extinció. Aleshores vam fer aquest projecte a la plataforma Verkami, on s'estableix un període de 40 dies per aconseguir els diners suficients per dur a terme un projecte. Nosaltres vam valorar aquest projecte en 6.000 euros, i d'aquests 6.000 euros, evidentment, les despeses pròpies del projecte serà una part d'aquests diners, però la resta, és a dir, recursos tècnics ja els tenim, i recursos humans també, perquè tots els voluntaris de Televisió de Cardedeu participarem en aquest projecte desinteressadament. Per tant, tota aquesta resta de diners van directament a ajudar a finançar la tele i donar-li una mica d'oxigen per continuar els propers mesos. Vam marcar aquest objectiu de 6.000 euros, vam fer una campanya a nivell de comunicació i d'aconseguir que els mitjans parlessin de nosaltres, i se n'han fet ressò diaris nacionals com El Periódico o com El Punt Avui, ràdios com RAC1, televisions com TV3... Tot això ha fet que tothom sabés de què anava i que finalment la gent de Cardedeu es volqués, cosa que n'estem molt satisfets. Per no embolicar-me massa, dir que ara a Verkami, els que ho veu seguir, veu veure que vam passar dels 7.000 euros, concretament 7.020 és com va acabar el marcador aquest diumenge, ahir, de fet, es va acabar la campanya, vam establir un marcador de 7.020 euros, per tant, més de 1.000 euros més de l'objectiu que ens havíem marcat. Estan aportats per, com dèiem, més de 150 mecenes. Més de 150 mecenes, 155 en aquest cas, però de fet hem de dir que tenim aportacions que no han passat per la plataforma de Verkami per diversos motius, perquè ens han vingut o bé en metàl·lic de gent que no ho podia fer per internet, el que fos, i tenim tota una sèrie d'aportacions que no han entrat per aquesta via, per tant no estan en el marcador, diguem-ne. Però, com que ja s'ha acabat la campanya i comptant aquestes aportacions extres, podem tenir ja una xifra oficial i definitiva, i que direm ara aquí en primícia, diguem-ne, perquè sumant les aportacions externes ja podem dir que hem aconseguit recaptar un total de 8.535 euros. Per tant,
molt més dels 6.000 euros que havíem demanat. Això, evidentment... No, no tenim una orquestra que faci un tachant, però la tenim tots al cap ara mateix. Però imagineu-vos, perquè és molt important. Els acompanyats... Exacte, fer els cors. Un, dos, tres, tachant! 8.535 euros que hem recaptat. Llavors, amb aquests hi ha la comissió de Verkami, que em sembla que no sé si normalment és un 5. Un 5%. És un 5. Ja està descomptada d'aquesta quantitat final? No, no, no. O sigui, haurà de descomptar els 5.000 dels 7.020. El 5% dels 7.020. Exacte, que seran, per tant, 300 i escaig euros. Mm. Per tant, superarem igualment els 8.200 en aquest cas. Jo sempre dic ara a tothom qui em pregunta que, evidentment, estem molt contents per haver aconseguit 8.500 euros, perquè és un valor d'oxigen important per la tele, per continuar uns mesos, però del que estem més contents és de que, sumant les aportacions extres, més de 160 persones s'hagin bolcat amb la tele. O sigui, més enllà de la xifra econòmica, el fet que tanta gent, i ho publicava l'altre dia al Facebook, no? El fet que tanta gent s'hagi involucrat, s'hagi implicat en aquest projecte i en la tele, fa que en un moment de tanta dificultat, doncs, a banda de l'oxigen que dona econòmic, també és una dosi d'energia tremenda per tots els voluntaris de la tele, perquè d'alguna manera ens demostra que a la gent li importem i que, per tant, tot i les dificultats, doncs, encara ens posarem més les piles per continuar fent tele. I, de fet, s'ha de dir que d'aquests mecenes n'hi ha que no són socis de la tele i hi ha gent que no ha fet aportació en forma de mecenes, però que han aprofitat la campanya per fer-se socis. És el que anava a dir, perquè jo m'he fet sòcia recentment i vaig rebre dintre del grup de comunicació, no?, que pel que comunicaves, doncs, sembla que s'ha arribat un número de socis que també feia temps que no s'assolia. Sí, de fet, l'altra cosa que també expliquem, i no és per tirar aigua al vi, és que això, efectivament, aquests 8.500 euros són oxigen per la tele, però no garanteixen la continuïtat de la tele. No salven la tele. La salven durant uns mesos. I durant aquests mesos, és molt important que la salvin durant uns mesos, perquè durant aquests mesos hem d'anar fent una altra feina, que és justament la d'aconseguir més socis. Perquè és l'única manera de garantir realment la continuïtat de la tele. El mes de gener estàvem en 120 socis, a data d'avui estem en 171, per tant, també hi ha hagut un increment important. Encara ens queda molta feina per fer, perquè les xifres que comptem és que hem d'arribar a 350 socis, per tant, ens queda molt per fer, però bé, la qüestió és anar fent coses perquè la gent ens segueixi tenint presents i es faci sòcia, perquè és el projecte important. A vegades hi havia gent que em preguntava: escolta, però faig una aportació al Verkami o em faig soci? Jo li deia: home, jo prefereixo que et facis soci. I, de fet, aquí a la taula n'hi ha algun, eh? És que abans que diguessis això estava a punt de dir-ho, que jo vaig ser un d'aquests que li vaig comentar amb l'Àlex, diu: bueno, escolta'm, què faig? Prefereixes que faci una aportació al Verkami? Em va dir: no, prefereixo que faci soci, i és el que he fet. Això em dóna peu a dir als espectadors que ara ja el Verkami ja no accepta donacions, però que podeu continuar fent-vos socis de la televisió de Cardedeu a la nostra pàgina web, rtbc.cat, o trucant al 846-1502, que és el telèfon de la casa. Abans 18 euros al trimestre, deixa-m'ho dir. Perdona? 18 euros al trimestre. 6 euros al mes. És com 6 euros al mes. Vull dir, per tant, és poca cosa. De fet, els 5 que estem en aquesta taula ja som socis, per tant, és una bona representació avui. I els que ens envolten. I els que ens envolten, evidentment. Estan al darrere de les càmeres, també, i els que estan a dalt a la realització, també. Abans de passar als temes d'actualitat, que de fet és pel que estem aquí, però avui m'ha semblat que era convenient que vinguessis tu, que has estat la cara visible de molts casos d'aquesta campanya. Pots explicar breument quines són les pròximes fases del projecte? Vull dir, els mecenes, què veuran a partir d'ara? Doncs a partir d'ara, d'entrada, hauran rebut ja una notificació conforme s'ha assolit l'objectiu, se'ls hauran fet els càrrecs a les seves respectives targetes. Però això és important de dir. Verkami funciona, pel que els espectadors que no ho coneguin, si no assoleixes el teu objectiu amb el període establert, amb aquests 40 dies, totes les aportacions compromeses no es formalitzen. És a dir, només et cobren a partir del dia 41 si s'ha assolit l'objectiu. Concretament, el 80% de l'objectiu és el mínim que marquen, perquè s'entén que si aconsegueixes menys diners que el 80% del que necessitaves, no pots dur a terme el projecte en les condicions adequades i, per tant, no tira endavant. Però bé, nosaltres, com que ens hem passat del 100%, no tindrem aquest problema. Bé, a partir d'ara és treballar amb el documental. Ja hi estem treballant. Com deia ara mateix, la Norma i el David Molina estan gravant una entrevista a la Cristina Viader, i durant aquest mes de juny anirem gravant entrevistes.
molta gent gran de Cardedeu per, d'alguna manera, confeccionar aquesta sèrie que tindrà quatre grans àrees, quatre documentals, que esperem tenir treballar durant l'estiu per tenir-los enllestits, o si més no el primer dels quatre, el mes d'octubre. Per tant, l'estrena del primer documental seria el mes d'octubre. Tots els mecenes ja sabeu que teniu una sèrie de recompenses segons la quantitat que heu aportat, alguns d'ells doncs, justament el lliurament d'aquesta sèrie documental o d'un dels capítols. Per tant, això començarà a passar a partir del mes d'octubre, però la idea és justament estrenar-los de manera successiva, no tots de cop, sinó allò, encara ho hem d'acabar de veure, però potser octubre, novembre, desembre, de gener, alguna cosa així, i que d'alguna manera l'estrena de cadascun dels documentals doncs, sigui també en si un acte, no?, en què tots ens recordem que allò ha sigut possible gràcies a l'aportació de molta gent. No? Llavors, durant l'estiu treballarem els documentals per començar-los a estrenar el mes d'octubre. Molt bé. Bueno, gràcies, Àlex, per explicar-nos això. Jo et convido a quedar-te a la taula per comentar amb els tertulians. No sé si mai he fet de tertulià, perquè sempre he estat en aquell costat. Veus? I serà una mica estrany, però... Un altre dia, si vols, ja vindré. Exacte. Una mica endogàmic, tot plegat. Sí. No passa res, avui és festa. Estem contents. Entrem en matèria. Aviam, jo volia proposar diversos temes. Un d'ells, podem començar per qualsevol, però proposo que comencem per la concessió del servei de gestió de les instal·lacions i de les activitats de l'Institut Municipal de Cultura de Cardedeu amb una nova empresa després d'una colla d'anys amb els quals aquesta funció l'havia fet una altra empresa. I miro tu, miro el Josep, perquè d'alguna manera hi estàs implicat, perquè formes part del que ara es diu... Abans era la Junta del Patronat i ara es diu Consell Assessor sí, de l'Institut Municipal de Cultura. Ens pots explicar una mica com ha anat això? Bé, ara fa temps que no vaig a les reunions perquè vaig avisar que no aniria a les reunions per temes de feina, però sí que, evidentment, el procés sí que l'he viscut en l'època encara de Junta del Patronat de Cultura. Bàsicament, es tracta de tota la gestió de consergeria, de serveis administratius del Patronat de Cultura i de consergeria del Centre Cultural i de l'Esbarjo Verdi, de... donar una concessió a una empresa per poder fer tots aquests serveis. Per on vol. Llavors s'ha fet un concurs. És el segon, que em sembla que recordar que és el segon concurs que es fa. Durant molts anys hi va haver una empresa, no sé si dir designada DIT o no sé exactament en quin procediment formal era, que es va encarregar durant molts anys de tota aquesta gestió. Fa dos o tres anys, es va fer un concurs públic. Aquell concurs el va guanyar l'empresa doncs, de Manel Simón. Aquesta empresa doncs, és la que va aportar aquests dos últims anys i ara s'havia de tornar a fer un altre concurs públic, s'ha fet un altre concurs públic. Així és com en el primer, si vam presentar, em sembla recordar que només dues empreses. En aquest s'ha presentat moltes empreses. Nou, per ser exactes. Tinc entès que se'n va presentar més, però que diguem-ne en l'última fase, que és dir que totes les que van aportar la documentació requerida van ser nou empreses. I al final, doncs, pel que he pogut llegir doncs, a les actes de les reunions i les actes d'obertures de sobre, doncs, s'ha escollit o ha guanyat el concurs una empresa que es diu Jan BCS, que em sembla que són de Cornellà, em sembla recordar, i ell, per tant, doncs, l'empresa que fins ara ha portat durant molts anys aquesta gestió, que és l'empresa de Manuel Simón, doncs, en principi no continuarà, malgrat que diuen que el personal, és a dir, les entitats que anem allà i parlem amb la persona que hi ha d'administració, amb el conserge, seguirem parlant amb els mateixos perquè sembla que només hi haurà una subrogació d'empreses. És a dir, aquests treballadors que eren treballadors de l'empresa de Manuel Simón ara seran treballadors d'aquesta nova empresa. O sigui, perquè no ens entenguem, el funcionament intern del patronat de l'Institut Municipal de Cultura continuarà sent el mateix, sí, però estarà gestionat per una empresa que no és d'aquí. Històricament, quan jo he comentat el tipus d'activitat que hi havia al patronat de cultura i ara a l'Institut, més d'una persona m'ha dit això per què no ho fan personal de l'Ajuntament i s'ha de contractar? Per què ha de contractar l'Ajuntament una empresa? Això, com ho veieu? El que a nosaltres se'ns havia explicat sempre, i això entrem sempre en els temes de... diguem-ne, de confiança o de, escolta'm, si hi ha uns tècnics municipals, uns interventors municipals, uns senyors que teòricament controlen tota la part legal, és el que t'ho diuen i el que t'ho expliquen, que
per un tema d'una llei Zapatero, que no me'n recordo de quina és, de l'última època de Zapatero, doncs que no permetem que els ajuntaments incrementin el capítol 1 de despeses. El capítol 1, per entendre'ns, és el capítol de personal. Per tant, l'Ajuntament no pot contractar personal nou. I per això, doncs, malgrat que això, abans d'aquesta llei, també ja hi era. És a dir, hi havia una empresa de serveis que donava aquests serveis. Suposo que entraríem, igual que jo a vegades allà a la Junta del Patronat havia comentat, de fet hi ha moltes empreses privades que subcontracten serveis. Dius, home, per què? Si possiblement li sortia més car, però com a despesa estructural no. Com a despesa estructural no, perquè és una despesa, si tu contractes una empresa de serveis, que en qualsevol moment la pots treure de sobre. Si tu contractes personal, és molt més complicat treure-te la gent, entre cometes, de sobre. I això moltes empreses privades ho fan i l'administració pública cada cop es fa més. Un dels exemples és aquesta mateixa empresa que ha guanyat aquest concurs, està gestionant moltíssims equipaments a Catalunya, moltíssims. I per tant, això vol dir que hi ha molts ajuntaments o molts ens públics que utilitzen aquesta, diguem-ne, subcontratació d'empreses de serveis. De fet, les llars d'infants municipals també funcionen amb aquest règim, vull dir que són entitats municipals, però que està la gent està absolut contractada d'empreses, en un cas aquí a Cardedeu, d'una empresa de Cardedeu, i en un altre cas d'una empresa de fora, però que té un personal d'aquí. Perquè això és una mica de contrasentit, des del moment que qui programa són treballadors de l'Ajuntament, els tècnics de patronat, qui fa la feina són gent que paga l'Ajuntament, vull dir, els diners surten de l'Ajuntament, si decideixen canviar d'empresa perquè no els agrada o per la raó que sigui, en realitat s'enduen fum. Aquesta gent l'únic que fan, per mi, és gestionar un paquet, però no aporten especialment aquests o l'empresa que hi havia abans. S'ha de veure exactament el concurs de què va. És a dir, en els plecs de condicions s'explicita exactament què és el que ha de fer aquesta empresa de serveis. I queda molt clar que són serveis només administratius del patronat i llavors i consergeria. Els consergeries és simplement algú que vagi a obrir i tingui cura de l'equipament. No hi ha, és a dir, aquesta empresa de serveis en cap cas decideix res ni programa, perquè dius, el qui programa és els tècnics municipals, no ben bé. Qui programa abans era la Junta del Patronat de Cultura, perquè de fet la programació es decidia sempre en Junta del Patronat de Cultura, i a la Junta del Patronat de Cultura tant hi havia el regidor corresponent com el tècnic, com la gent de la Junta, que érem gent d'entitats en molts casos. Actualment aquest Consell Assessor és gent, bàsicament també gent d'entitats, de fet bàsicament és la mateixa gent que hi havia a la Junta anterior, i per tant qui decideix què es contracta, què es programa, ni tan sols són els tècnics de cultura. Els tècnics de cultura el que s'hi fa és fer els contactes. Escolta'm, coneixem aquesta companyia que creiem que pot estar bé, es fa els contactes, es truca, es mira, es negocia, es pot arribar a negociar catxets. Aquestes coses sí que la fan els tècnics. Ara, la decisió final d'aquest programa sempre és, en aquell cas, abans era la Junta del Patronat, ara actualment serà de suposo del Consell Assessor. De tota manera, jo crec que, en realitat, estem parlant d'això. Ja segurament no vam parlar d'altres contractes, altres empreses, que per dos motius principals. Un, perquè és una àrea sensible, com és l'àrea de cultura, i dos, perquè hi ha un personatge pel mig, que és el Manel Simón, no? que tothom coneix i que de sobte, doncs, que no sigui ell el que està allà, diguem-ne, és la notícia. No? Mm-hmm. Al final és això, perquè ha sigut del que tothom parla. No? Ostres, el Manel Simón, que porta aquí no sé quants anys aquí ficat, de sobte se'l treuen de sobre, no? I sembla que és com, uau, 14 anys, no? Sí, sí. I això passarà immediatament, perquè en el pitjor dels casos, suposant que la primera empresa que ha guanyat no presenti la documentació i no formalitzi la fiança i que hagi de passar a la segona i que la segona tampoc ho faci, l'Ajuntament té previst que aquest traspàs de poders, diguéssim, es faci a final d'aquest mes, vull dir que la pròxima festa major ja la gestionarà la nova empresa, diguéssim. Sí, vull dir que per mi és el fet, no? Que dius, ostres, sembla com que desapareix el Manel Simón després de tants anys, i aquesta cosa també una mica estranya de que, de fet, no ha quedat ni segon, ni tercer, ni quart, ni cinquè en el concurs, no? I d'alguna manera sobta també, perquè dius, home, algú que ha estat durant 14 anys fent aquesta feina amb governs de socialistes, governs d'esquerra, alcaldes de Convergència, de tots colors, i el tio seguia allà, no? I ara, de sobte, no queda ni cinquè en el concurs. Dius,
Clar, però no, no deixa de sorprendre. També hi ha un criteri, hi ha criteris tècnics, hi ha totes aquelles barems de puntuació, i un dels criteris que hi ha és l'oferta econòmica. I l'oferta econòmica d'aquest paquet estava pressupostat amb un preu màxim d'en sembla que eren 74.000 euros anuals, que s'han d'extendre fins a 21 mesos, que és el període de durada, i l'empresa que ha guanyat ha ofertat, em sembla que 6.000 euros per sota d'aquest preu màxim. 68.871. Uh-huh. En realitat tampoc estem parlant d'unes quantitats estratosfèriques, perquè això són 68.000 euros, dels quals doncs, han de pagar el personal, que no sé quantes persones són, però deuen ser 5 o 6 persones pel cap baix. Estan al plec de condicions i són. Sí. 4, no? Només que siguin 4 persones, 70.000 euros, tampoc tindran uns grans sous. El benefici d'aquesta empresa, imagino que deu ser mínim. No, aquesta empresa probablement deu fer els diners amb l'economia d'escala. El fet de donar, de prestar el mateix servei a desenes d'ajuntaments de Catalunya, doncs li deu donar una manera de funcionar que li permet això, permet I aquesta mateixa experiència que tenen aquesta gent amb molts altres ens també ha fet que hagin guanyat, no només han guanyat punts en l'apartat econòmic, que són els que han presentat l'oferta més econòmica, sinó també en l'apartat de valoració dels criteris que es van marcar en el plec de condicions. Aquesta empresa conjuntament amb una altra són els que van aconseguir la màxima puntuació de 4 punts. Per tant, és a dir, això també, aquest fet de gestionar d'altres estaments, d'altres ens públics, ha fet que segurament hagin pogut presentar un projecte més atractiu. Si més no més atractiu, almenys sobre el paper, evidentment. Tot això s'ho haurà de veure, però per això és un conveni que, recordem, dura 2 anys. 21 mesos, em sembla. 21 mesos. Ni 2 anys, són 21 mesos. L'altra cosa que podríem arribar a discutir és si 21 mesos és un període curt o llarg per una cosa d'aquestes, no ho sé. Deixeu-me dir una altra cosa. Hi haurà aquest canvi d'empresa gestora dels serveis de l'Institut Municipal de Cultura. No surt allò de patronat, perquè fa molts anys que parlem de patronat. I per mi sempre serà patronat. Però és que durant els últims mesos hi ha hagut un parell de casos més, que és que l'empresa que gestiona el manteniment de la climatització de les instal·lacions municipals, que fins ara era una empresa de Cardedeu, que es deia Pou Forns, també ha perdut aquest contracte que ha passat amb una empresa que es diu Electricitat Boquet de Mataró. I l'empresa que gestiona el manteniment de l'enllumenat, que és Elèctrica Fortuny, també de Cardedeu, també acaba de perdre el contracte en favor d'una altra empresa de fora de Cardedeu. Vosaltres creieu que els serveis al municipi els han de prestar empreses del municipi? Home, seria desitjable. No? I jo torno al mateix. En els últims no sé quants anys ho han estat fent. No? Llavors, entenc que no ho han d'haver fet tan malament, no? Sí que és cert, per mi el problema és evident que no perquè siguin de Cardedeu ho han de fer ells, no? Però, home, són de Cardedeu i ho han estat fent durant molts anys, senyal que en principi la cosa funcionava, no? En el cas del Manel Simón, per exemple, és evident que és un personatge polèmic i que genera amor i odi, diguem-ho així de clar. Som determinats col·lectius, sí. Sí, però sempre ha estat allà i ho ha estat amb alcaldes de tota mena. Per tant, alguna cosa devia fer bé perquè alcaldes de tots colors, diguessin, que ho facin Manel, no? Hem de recordar que els concursos que hi ha hagut fins ara, en principi, o no s'ha presentat ningú, ha sigut una quantitat mínima. Sí. Han sigut anys de bonança que hi ha hagut i això ha fet que la gent no li interessés presentar-se a aquesta mena de concursos perquè generaven pocs diners. Això és una altra cosa, però sí que el fet que sigui una empresa de Cardedeu, per mi és un valor afegit, perquè si ho fa bé... Sí, però el que t'està dient, penso jo, això és que les empreses de Cardedeu s'han acomodat. Això també pot ser. Com no han tingut allò competència perquè s'han fet els concursos i no s'ha presentat ningú més, a l'hora de la veritat... Segurament. Home, jo si d'alguna manera serveix... Si realment és així, que és possible, perquè són empreses doncs, que ho han estat fent tota la vida, no? Suposo, o molts anys, i d'alguna manera doncs, que de sobte els hi treguin, és com... A veure, no? El sol surt per tothom. Si el plec de condicions és just, es posen unes condicions i si vols tu pots posar... Es donarà X punts més a l'empresa que estigui de proximitat si la política general és de promoure el comerç o les empreses que són locals. Però a partir d'aquí, perquè un senyor ho ha fet 15 anys, perdona, no parlo de cap cas en concret, pot haver-ho fet 15 anys i haver-ho fet molt malament.
I aquests que ho agafaran, que són com una multinacional, experts en fer això, poden ser uns experts fantàstics, però potser no s'involucraran gens i els hi serà igual, o potser no, potser faran molt bé. Per tant, partint de que si les bases estan posades de forma objectiva, qui compleix les bases i qui és més competitiu, sí, és una llàstima. Jo també m'estimaria més que ho faci una empresa de Cardedeu que no una empresa de Mataró, però si l'empresa de Cardedeu no està a l'alçada de les condicions que en principi ha oferit, ara veurem un cop comenci la de Mataró, no?, o com ho anirà executant. En aquest cas, a més, una de les coses que preocupaven eren els llocs de treball que anaven penjant d'això i, en principi, sembla ser que respecten, per tant... En el cas de l'Institut Municipal, sens dubte, clar. En el cas del manteniment de l'enllumenat o el que sigui, no ho sé si canviarà el personal, però, clar, el proteccionisme per si... Sí que és cert que, jo no sé, el problema d'aquí sempre arriba en el moment en què aquestes sensacions de dir, home, seria millor poder puntuar més una empresa de Cardedeu, per què? Pel coneixement. És a dir, i ara posem dos casos, doncs el cas del Patronat de Cultura, doncs en Manel és evident que per uns certs col·lectius ha sigut un personatge, és un personatge que ha generat, com has dit, amor i odi, però tenia, si anem a mirar les coses positives, tenia una cosa que per les entitats jo penso que anava molt bé, que era una capacitat de voler servir o de voler ajudar. Hi haurà gent que dirà que no, que el que volia era aprofitar-se, no sé què, no sé quantos. Però jo l'experiència que jo en tinc, escolta'm, el trucaves a hores perquè t'has trobat fotut que havies d'obrir un lloc que havies quedat i resulta que no estava... El tècnic municipal no apareixia, eh? Jo he tingut alguns casos que truques al tècnic municipal, esclar, està fora del seu horari de treball i no apareix, i tu tens un problema. Trucaves amb Manel i a Manel et venia. Et venia. Aquestes coses jo penso que d'alguna manera s'haurien de poder valorar. El problema, o per exemple, com deia l'empresa de serveis d'electricitat. Jo ara estic pensant, no sé, amb la Fira Nadal que jo hi col·laboro, escolta'm, era molt agradable poder parlar i poder cridar a l'electricista de guàrdia que el coneixes de fa molt temps i que et fa la feina i que et serveix. Aquest factor de proximitat penso que és molt important. El problema està en que legalment, i és el gran tema, es pot fer, i això és on ja no ho sé, és a dir, es pot fer que en el plec de condicions que puntuï més una empresa de proximitat, una empresa de Cardedeu, no ho sé. És que si no es pot fer, per mi, parlar en plata és una merda. Així de clar, perquè clar, és a dir, ara parlem molt de proximitat, constantment cada cop se'n parla més. En comunicació ja fa molts anys que parlem de comunicació de proximitat, com és el cas d'aquesta tele. Però ara el consum de proximitat cada cop se'n parla més perquè és més sostenible, perquè etcètera, etcètera, etcètera. Coi, la indústria de proximitat també hauria de funcionar. I sí que és cert que no perquè sigui de proximitat és més bona. Però, home, la pregunta és, a un de Mataró que ens ofereix 100, el passem per davant que a un de Cardedeu que ens ofereix 99? Si ens ofereixen tots 200, agafarem el de Cardedeu, això ja ho tenim clar. Però si el de Mataró ofereix 100 i el de Cardedeu 99, què fem? Agafem el de Mataró perquè ofereix un més? O agafem el de Cardedeu perquè per la diferència... Els barems tampoc no crec que siguin ni blancs ni negres. I com en totes les oposicions sempre tenen més punts els que ja han estat a dintre, els que ja han tingut experiència. Per tant, estic segura que en algun apartat es contempla. Ara bé, que per A o per B es vulguin canviar la manera de treballar, no ho sé, en el fons són decisions polítiques. Estem parlant d'aquí un pressupost que és ben bé una gestió econòmica i una gestió purament administrativa. Ni triaran la programació i potser l'Ajuntament els inundarà amb una programació que no podran assumir amb les despeses i se les hauran de menjar. No ho sé. Jo també crec que hi hauria d'haver en el plec de condicions un petit apartat de dir... es valorarà més, però a partir d'aquí ni vull dir que sigui el millor ni que sigui el pitjor. Amb concursos d'aquestes dimensions no ho sé. Amb altres coses sí que es té en compte. El cas, per exemple, del cartell de la Festa Major és un concurs o un sorteig que es convoca entre dissenyadors gràfics que treballin o que siguin de Cardedeu. Sé que això es fa en altres municipis, entenc que perseguit, en tot cas, no ho està i... És una cosa que es fa, vaja. Ara m'estava mirant una mica l'acte d'aquesta... Mira, jo que estàs molt callat. Estaves estudiant, eh? Estava estudiant. I, de fet, només parlen a nivell de puntuació
donaven punts per la millora del preu de licitació, fins a 10 punts, i només la proposta de gestió i coordinació, fins a 5 punts. És a dir, en aquest plec de condicions en concret, no es parlava en cap cas, no hi havia cap altre criteri. No hi havia cap altre criteri. Jo quan he dit que era un rotllo, diguéssim, que no es pogués fer, em referia a això. Ara molta gent dirà, mira, l'empresa de cultura de fora, la de tal de fora... No. Deixa'm acabar. Les tres empreses de fora, no? I la gent dirà, oh, les empreses de fora en lloc de fer les empreses d'aquí. I oh, és que aquest ajuntament... Jo no sé, jo no tinc la sensació, no crec, que l'ajuntament hagi tingut cap intenció de donar-ho a empreses de fora. Més aviat deuen preferir donar-ho a empreses d'aquí, perquè, home, en principi qualsevol polític voldrà que les empreses que guanyin els concursos siguin empreses de Cardedeu. Però és que em temo que potser no poden. És a dir, que potser no poden fer aquest barem. Jo, per mi, estic d'acord amb tu en el fet de dir no, hi ha unes condicions iguals per tothom i, en tot cas, hi ha un puntet més, un puntet, per ser de Cardedeu. Si ets de Cardedeu, guanyaràs un puntet, però no en guanyaràs 10. No? És a dir, en igualtat de condicions, tindràs un puntet més i, per tant, jo crec que per mi això és el que, com hauria de ser. Però és que em temo que no es pugui fer. I per això dic, és que si no es pot fer... No ho sé. Ho trobo fatal, perquè... O sigui, que legalment no es pugui fer. Els defensors d'aquest sistema diran que aquests 6.000 euros que s'ha estalviat, diguem, l'Ajuntament, reverteixen per Cardedeu. Per tant, en el fons, no deixa de ser un benefici pel poble. Hi ha decisions polítiques i, a veure, no vull dir ni que sigui el cas ni que deixi de ser el cas, però hi ha hagut tants i tantíssims casos que els concursos s'han fet a mida, eh? Això està clar. Sí. Doncs ja està, si s'han fet també es poden fer a mida per unes altres condicions que potser es puguin justificar. No diré casos per no d'això, però... No vull implicar ni dir perquè desconec completament. Sí, però que passa que a vegades també passa que es fa un concurs que es fa bastant a mida d'una empresa, arriba aquesta empresa renuncia i llavors li dona totes les culpes a l'Ajuntament, i això també ha passat. I suposo que qui sàpiga entendre, a mi em sabrà entendre. Canviem de tema i parlem de, lligant el tema de l'Ajuntament, el que dèiem abans de la proximitat i l'època en la que estem, que és l'època de fer la declaració de la renda. Que divertit. Sí, és un tema que sé que us agrada i que us apassiona, tant com a mi. Amb el ple del dijous passat, la CUP, Iniciativa i Esquerra van presentar una moció per decidir que l'Ajuntament pagaria els impostos, en comptes de pagar-los a l'Agència Tributària Espanyola, els pagaria a l'Agència Tributària Catalana. Aquesta proposta va ser aprovada amb els vots dels tres grups que la presentaven, més els de Convergència i Unió, i de Gent pel Canvi. El grup del PSC es va abstenir i el Partit Popular hi va votar en contra. Aquí hi ha dues coses. Una, hi ha dues coses a comentar. Una, que el grup de l'equip de govern no va votar de forma uniforme. I segona, com ho veieu el fet de que els ajuntaments, cada cop hi hagi més institucions, organismes que s'estiguin plantejant aquest tipus d'acció de pagar els impostos a l'Agència Tributària Catalana, encara que sabem que acaben anant a l'Agència Tributària Espanyola? Jo diré una qüestió sobre la primera qüestió. El fet de que l'equip de govern hagi votat, en aquest cas, per separat. Jo me n'alegro. No és la primera vegada que passa i que sempre ha sigut per temes nacionals. Sí, però és curiós. Jo el que anava a dir ara és que, precisament, a mi el que em sap greu és que, perquè a més jo vaig ser, diguem-ne, comprensiu amb l'equip de govern actual, amb el Convergència i Unió dintre d'aquest govern, quan es va haver-hi la moció per allò de l'estelada, perquè comprensiu en el sentit de dir, escolta, es troben en una situació realment, realment complicada, malgrat que jo sé que personalment volien que hi hagués l'estelada, a mi el que em sobta ara, i me n'alegro, d'altra banda, me n'alegro, però clar, que aquest, el mateix argument que va fer servir Convergència i Unió per no poder votar a favor de la moció de l'estelada, és a dir, ara sí que hagin pogut trencar, diguem-ne, votar diferent per un tema també, diguem-ne, d'identitat, no? O digue-li com vulguis, que és el pacte de govern que tenen amb el PP. Perquè l'estelada, al final, sí que es fa, es posa als terrenys que hi ha davant de la Font de Galícia, em sembla que s'inaugura el dia 30. Aquesta és una proposta de l'Ajuntament, eh? Aquesta és una proposta de Convergència i Unió. Amb uns terrenys que em sembla que són d'en Pere Feixes. Però són privats. Sí. Exacte, però són privats. Clar, aleshores, el tema de la moció era poder-ho posar davant de l'Ajuntament. I llavors, i Convergència el que va contraproposar va dir, escolteu, ens trobem amb aquest problema, el podem posar en el... Hi ha aquesta altra possibilitat.
Torno a repetir, jo en aquell moment hi vaig escriure dintre de del grup de Cardedeu per la Independència, i ho vaig escriure perquè m'ho van demanar en Dani Rangel, que també, escolta, aquest argument que fa servir és interessant, el vaig exposar, que és molt més llarg, ara no és qüestió d'entrar-hi, perquè tampoc és el tema, però sí que si en aquell moment vaig ser comprensiu, el que no entenc és aquesta manca de coherència per part de Convergència i Unió en aquest cas. I, evidentment, per l'altra banda, el fet de que ens puguem donar que l'Ajuntament de Cardedeu, com molts altres ajuntaments, puguin pagar l'Agència Tributària Catalana, que no deixa de ser en aquests moments un símbol o una... No té res més efectes pràctics, perquè les aniran a parar a Madrid igualment, però sí que efectes de simbologia penso que és important. Benvinguda la incongruència. És que jo estic completament en desacord amb la disciplina del partit. Em sembla un insult que un senyor estratègic des de Madrid o no sé què, perquè això ho acaba decidint els que estan a Madrid perquè no sé què estan pactant, que l'Ajuntament, escolta, que votin cadascú el que els sembli, i que és difícil. Oh, i tant, que és difícil. Escolta, és que manar no és pas fàcil. Anar escorrent al voltó no és pas per el que els votem. Una persona que ho feia, i l'única possibilitat que haguéssim votat tots el mateix, és que al capdavant del PP encara hi hagués Alfredo Prenyanosa. Era l'única persona capaç de trencar la disciplina de vot d'una manera tan radical. I així li va anar. I així li va anar dins del partit, sí. Bueno, és igual. Ha passat més d'un cas, no?, a Madrid, que els castiguen i els penalitzen. Bueno, és igual, em sembla penós. Que paguin a l'Agència Tributària, clar que sí. És que si no comencen a fer les institucions, com ho farem els ciutadans? Perquè, clar, entre altres coses, si a l'Ajuntament li passa alguna cosa i ha d'anar a un judici, l'Ajuntament no tindrà problema. Si jo he d'anar a judici perquè he pagat a l'Agència Tributària, a mi l'Ajuntament no m'ha... Però com que hi ha part de meus diners que van a l'Ajuntament, doncs d'entrada que els posin ells a l'Agència Tributària Catalana, eh? L'Ajuntament, n'hi ha diversos a Catalunya que tenen contenciosos amb Hisenda, vull dir, també tenen problemes. Bueno, però se'ls poden resoldre, cosa que a nivell individual, si tu et passes per aquest calibre... Vull dir, que vosaltres no us plantegeu pagar la vostra renda d'aquest any a l'Agència Tributària Catalana, diguéssim. Bueno, ja en pagarem una part, no? Amb l'IBI, amb les escombraries, amb els impostos que van a l'Ajuntament. A mi m'agradaria molt, primer espero que sigui a tornar, perquè cada mes... Que me'ls torni qui vulgui, l'espanyol, la catalana, que me'ls torni. A veure, això per començar, però... No ho sé, jo no tinc tan clar que a nivell individual... Sí, diuen que sí, però no ho tinc jo 100% clar... que, a part de que els tràmits administratius per fer l'ingrés a l'Agència Tributària són una mica més llargs, però que no m'importaria fer-los, però no tinc clar, a mi m'encantaria poder liquidar, jo puc liquidar el meu IRPF trimestral i el meu IVA trimestral a l'Agència Tributària Catalana? No ho sé, pregunto. Sí, teòricament ho has de fer a l'Agència Espanyola, si no vaig equivocat, però... exerceix de transmissor a l'Hisenda Catalana. El problema és que l'Hisenda Espanyola esperarà que hagin passat 4 anys perquè així em clavaran la multa de tots els 4 anys, no? O sigui, dels 5 exercicis fiscals, és que és el que et fan, t'esperen els 5 exercicis i diuen, passi els últims 5 anys que li... Quan ja estaves tranquil, t'agafen després i ho dic. Ara que acabava, ara li passarem el sedàs. Justament, el realment important és que les institucions facin un pas endavant. Perquè fins ara moltes d'aquestes accions les feien ciutadans a títol individual, els més militants, no? I s'arriscaven a tot. Els diputats d'Esquerra al Parlament Espanyol, al Congrés, han vingut a ingressar la seva renda d'aquest any a l'Agència Tributària Catalana. Per tant, que siguin les institucions les que facin el pas endavant, perquè sempre havien sigut, entre cometes, només els ciutadans, ara que siguin les institucions les que es posin al davant, bé sigui ajuntaments o bé sigui la Generalitat, quan diu, quan deixa intuir que la llei d'educació, doncs, que se la passaran per allà mateix... Home, doncs jo trobo... Ah, doncs ja era hora que siguin les institucions les que facin el pas de rebel·lia una mica. Simbòlicament és important. I després hi ha un segon tema, que és que fins ara el control de tot el Hisenda, del tema crematístic, diguem. I sembla ser que no sempre ha facilitat quan se li ha demanat la informació sobre contribuents, sobre quantitats. Aleshores, si tot això passa un filtre, que és l'Agència Catalana, probablement el que està fent és vestint una estructura que permetrà tenir accés i coneixement dels diners que s'ingressen, on van, quin procés segueixen, etcètera, etcètera. Tu tranquil, dels 4 o 5 anys aquests que tenen enrere, 2014 ja s'haurà que... Ja no podrem mirar enrere. Tant de bo. Exacte. Ara acusaran a Televisió Cardedeu d'independentista. Molt bé. Per què?
Ah, bueno, dos. Bueno, etiquetes ja n'ha tingut. Ara som tertulians. Etiquetes sempre som tertulians. Si ara soc tertulià. Un altre tema, i m'ha fet gràcia perquè ho he comprovat abans d'entrar aquí als estudis de Televisió Cardedeu. Fins ara estàvem acostumats, a la nostra vida hi havia uns quants colors, que eren el verd del contenidor de vidre, el blau del contenidor de paper, el groc del contenidor d'envasos i el marró del contenidor de la fracció orgànica. Des d'aquesta setmana tenim dos colors més a la nostra carta de colors, que són el color taronja del contenidor d'oli i el color gris del contenidor de roba usada. L'Ajuntament ha instal·lat uns nous contenidors, n'ha instal·lat, deixeu-me que miri la llista, aquest que us deia, que està just aquí al davant del centre esportiu, del complex esportiu, un altre al davant, al carrer Jaume Campmajor, al davant del Patronat Municipal d'Esports, un altre al carrer Barraquer amb Ramon i Cajal, allà a la Granada, un altre al Manel Raspall amb Mestre Falla, és a dir, a Poble Sec, i un altre al carrer Maria Borrell, entre Pau Gesa i Doctor d'Aurella, o sigui, per allà a prop de l'Ajuntament. I ara hi haurà una campanya de conscienciació sobre que hem de reciclar també l'oli i que hem de reciclar la roba. Tenim massa contenidors ja? Ja hem arribat al nostre límit. Ens reciclem per sobre de les nostres possibilitats? Jo no hauré de reciclar més del que ja reciclo, perquè l'oli ja el separo també, i la roba, doncs, clar, ja hi ha contenidors de roba, bé sigui els d'Humana o els de Roba Amiga. De fet, pel que llegeixo en aquest comunicat de l'Ajuntament, la instal·lació dels contenidors, la recollida i el manteniment, sense cap cost pel municipi, la farà l'empresa Equipolis. És a dir, per tant, tampoc és que sigui que l'Ajuntament hagi instal·lat, sinó que ha arribat a un conveni, ha arribat a un acord amb aquesta empresa, que és la que posarà els... De fet, n'hi havia, a Cardedeu. Com la roba, com els que hi havien de roba. Sí, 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 és això que deia l'Àlex. En aquest cas, l'únic que hem fet ha sigut unificar... En tot cas, en el cas de la roba, sí que hi ha llocs, no sé si és el cas de Cardedeu, perquè desconec l'historial de l'empresa que ho gestiona, sí que hi ha llocs que han sigut polèmic el tema, precisament per l'ús que se'n feia posteriorment de la roba, on anava a parar el benefici de la compra-venda... A diferència del que se suposa que passarà, perquè aquesta empresa que dius Equipolis destinarà els ingressos a finalitats socials, segons explica l'Ajuntament. Jo sé que a tres llocs hi ha hagut problemes. I en el cas de l'oli, ha de servir, penso jo, perquè tothom tingui una mica més de consciència del que arriba a contaminar l'oli, molt més del que ens pensem. Jo sempre llançava abans per la aigüera, i quan t'ho expliquen, diguéssim, penses, ui, potser sí que el recicli. El que jo no sé ara, perquè jo ara l'oli el tinc allà, el vaig guardant allà amb una ampolleta, no en gasto molt, i de tant en tant vaig a la deixalleria, perquè és un viatge a la deixalleria, si en fas 6 amb la targeta et descompten de la taxa. Jo sempre havia sentit que el que et descomptaven... o sigui, aquestes vegades, 6 vegades que havies d'anar al cap de l'any perquè et descomptessin de la taxa d'escombraries, havien de ser coses que no poguessis anar a qualsevol contenidor, que només poguessis fer a la deixalleria. L'oli n'era una. Pregunta, ara ja no podré portar l'oli de deixalleria i que em computi un d'això? Podem preguntar-ho a la deixalleria sempre que anem amb el nou horari, perquè la deixalleria també va ser dissabte, va entrar en vigor un nou horari que recordem-ho que a partir d'ara l'horari a la tarda dels dissabtes estarà tancada. Fins ara estava oberta a les tardes dels dissabtes, ara tancarà, ara obrirà només de 9 a 3, els diumenges de 9 a 2, i l'agost obrirà matins de dimarts, dijous i dissabte, i les tardes de dimecres i divendres. Qualsevol horari d'aquests pots anar-hi a preguntar això que acabes de dir. Val, sí, i ja que dius això, vull comentar una cosa, que és que ja que anar a la deixalleria també per molta gent és un acte de civisme i de vinga, va, vaig a la deixalleria, no? I vas com gairebé, no amb il·lusió, però bueno, amb la bona consciència d'estar fent una cosa bé, no? I és que tenim a Cardedeu una persona allà atenent el públic que de veritat podria ser més simpàtica. Perquè jo les vegades que he anat, moltes vegades penses, home, no sé... Em torna a ser. Jo és que vaig deixar-hi d'anar perquè la persona era aquesta que dius i en un moment donat jo recordo que van canviar per una altra persona que era molt més simpàtica i vaig tornar. Jo ara fa temps que no hi vaig, però... Això deu ser una... No sé, algo malaltís de les deixalleries, perquè jo he anat a diverses deixalleries, no només de Cardedeu i d'aquesta zona, sinó també de l'Empordà, i em costa molt trobar una deixalleria en què el personal sigui amable i t'ajudi. Ja no dic que t'ajudi, però que no et foti mocs.
Perquè tu allà vas i a lo millor et pots equivocar i pots fer alguna cosa que no toca, no? A mi m'ha passat, sí. I, però escolta, no cal que et foti la bronca per entendre'ns, no? Que et renyi, escolta, pues, que t'ho expliqui i tal. Fa uns mesos... Quasi no demano ni que somrigui, goita. Jo crec que en els últims mesos recordo que hi havia hagut una millora important amb això, que ho vaig notar, jo ho havia comentat amb gent. Jo el que veig és no. Jo vaig anar-hi fa dues o tres setmanes i no sé de quina persona que també parleu, de Cardedeu, però em vaig trobar... Va ser bé, vaig... Bon tracte. Ho celebro. Potser és que quan he anat jo tenia mal dies, però no soc l'únic. És veritat, perquè ho he comentat a vegades. Però està bé que diguis això de que quan vas a la deixalleria o fins i tot quan vas a portar les deixalles separades als diferents contenidors que tens al prop de casa, estàs fent una acció de voluntariat, diguéssim, estàs fent una acció cívica, perquè també som conscients de que hi ha molta gent que passa absolutament. Vull dir que tu vas, fa molta ràbia anar al contenidor i trobar-te coses que haurien d'estar dins del contenidor a fora, no? No el que no recicla, sinó el que et posa el plàstic en l'orgànic. Bueno, quan ens posem... Bueno, és que ja hauré començant. Tirem l'orgànic amb una bossa feta de fibra d'arròs o de no sé què, tot ho tirem amb una bossa de plàstic, o sigui que algú ha d'anar allà obrint les bosses i separant les bosses. Però bé, en el cartró m'agradaria saber el que es troben, en el contenidor blau i el mateix a tot arreu. O sigui, a mi em fa més ràbia el que no respecta les normes del contenidor. Si no ho vols fer, doncs tira-ho tot en els rebuts, però no infectis... O un matalàs... No infectis els que estan separats, no? Sí, però ja no és només això, sinó jo el que em sap molt de greu és que a vegades vaig... Trobo-se, el contenidor està ple. Vale, doncs escolta'm, em vaig 100 metres, 150 o 200 metres més enllà i vaig a buscar-ne l'altre. I això, doncs... Jo veig molta gent que, ah, està ple, el deixo allà a terra. Sí, també. Això és un clàssic del Matí de Reis. Sí, exacte. I ara he sentit una cosa, que és que es veu que l'Ajuntament alguns dels contenidors els està desplaçant estratègicament perquè si estan una mica més a la vista, que a vegades estan en algun carrer així més endinsats, doncs els posen cap a carrers més transitats perquè sembla ser que tenen la teoria que llavors la gent no fa això que jo deia, no? El matalàs, el no sé què, ja li costa més. Els fa vergonya. Ja els fa vergonya, per tant... Bueno, es veu que és una teoria que tenen i els estan reubicant estratègicament per intentar pal·liar una mica aquest efecte. L'últim cas serà ara quan s'arregli la Diagonal, amb les obres que han de començar aquest mes de la Diagonal. El Fiballer. La caixa, diguéssim. Sí, els contenidors que hi ha amb la cantonada de carrer Sant Josep, aquests, amb totes les obres, després aquests aniran a parar a Avinguda Rei en Jaume, directament. No només per les obres, sinó ja s'hi quedaran. Això és el que van dir l'altre dia, per exemple. Un altre tema, un últim tema, parlant de desplaçaments, que és desplaçaments de persones. Vosaltres aneu amb cotxe, aneu amb tren, feu servir el tren habitualment? Jo ara menys, però soc de tren. Tots els anys que he anat a Barcelona he anat amb tren. Sí, Barcelona s'hi pot anar amb cotxe. No em bellugo a Barcelona, només hi vaig el cap de setmana a veure teatre i entre setmana no treballo a Barcelona, treballo a Llinars, o sigui que... I a Llinars no treballo al centre, que si no agafaria el tren, sinó que treballo en un polígon, per tant, cotxe. El que volia comentar és aquesta declaració que ha fet el president Mas, que està a París, entre altres coses negociant que Catalunya tingui veu a la UNESCO, però també amb la possibilitat que els ferrocarrils francesos, la Societat Nacional de Xemens de Fer, es faci càrrec de la gestió del servei de Rodalies a Catalunya. Sembla un acudit com allò de l'exèrcit francès, que ens defensi l'exèrcit francès, que els soldats francesos deuen estar pensant, tu què dius? I és una mica semblant, però bé... No, però això ja se'n va parlar. Però és una altra història, és una altra història. El tema és simplement, és dir, si la titularitat del Rodalies és de la Generalitat, la Generalitat hauria de poder amb concurs públic, com que sigui... A l'empresa de fora de Catalunya que vulgui. De fet, ho ha fet. O sigui, el contracte actual de Rodalies és amb Renfe. Amb el seu mandat van decidir donar-li a Renfe. Anaves a dir una cosa. No, que quan van decidir donar-ho a Renfe ja es va plantejar, o ja van estudiar la possibilitat de donar-ho als ferrocarrils francesos. Per la raó que sigui, van optar per Renfe, suposo, entre altres coses, per no fer trencadissa, que probablement serà també el que faran ara. Però... Entenc que el que volen és una mica de mesura de força, perquè els que es fan servir Renfe podran dir com van els trens i com la puntualitat, la comoditat, la freqüència, etcètera, etcètera. Vull dir, no s'aguanta per enlloc.
respecte a fa anys, diguéssim, ha millorat el... Sí, ara, ara bona, bona part dels... Jo trobo bastant patètic per fer aquests... Que estem d'aquí a Barcelona, 28 quilòmetres, ah, sí, no, tardis sí. 45... Sí, sí, trigues més que abans, això sí. De jo fet, penso... Però, com a mínim... El més interessant és descobrir el primer viatge que va haver-hi en tren de Barcelona fins a Cardedeu, va trigar 5 minuts més que l'actual. Veus, que bé, amb quan hem avançat. Amb 50 anys hem aconseguit sí. produir 5 Jo penso que això sí, també sí, és un, sí. un toc als navegants, no? Diguem, partint de la premissa que Catalunya serà independent o que ja som independents, que més ens dona que sigui estranger d'Espanya o estranger de París. Sí, el que és curiós és que no es planteja, suposo que sigut també s'ho d'haver plantejat, però que és de la Generalitat, no? Ho donen a una empresa de fora, com els ajuntaments. Però suposo que deuen estar sondejant, imagino jo, no sé, vull pensar que deuen estar sondejant i que, evidentment, per les de la Generalitat deu ser una... S'havia parlat, també, quan es va donar a Renfe, també s'havia parlat de la possibilitat de fer-ho, de donar els ferrocarrils de la Generalitat. A veure, passa que igual no tenen infraestructura. Els que hem agafat durant una època els ferrocarrils de Barcelona eren més carets que el metro, eh? I recordem que per anar a Vell-de-Terra i això funcionaven bé, però eren més cars. Jo penso que és una mica estratègia política, sí, sí. també, per fer un toc. I el que sí que està clar és que Renfe s'ha de posar les piles aquí, perquè molt d'AVE, però a les Rodalies estem... A... Jo conec una família que són de l'Empordà i venen, però viuen a Madrid des de fa 40 anys i venen per vacances sempre. I sempre que venen ens veiem i parlem i sempre em fan el mateix comentari. Quina gran diferència estar acostumats a Madrid, al Renfe a Madrid, i arribar a Barcelona. És que, noto, i això m'ho diuen ells que són més madrilenys ja que empordanesos o que catalans. Molt millor. És a dir, no, a Madrid. Quina gran diferència, que es troben amb la gran diferència de servei, de qualitat, de trens... De... Hi ha dues coses. Una, els trens que hi ha a les Rodalies de Barcelona són els que substitueixen els nous que posen a Madrid. Sí. Això per una banda. I després hi ha el típic mapa que s'ha publicat a diferents llocs, que serveix per autopistes i serveix per trens. Des del 92, no, des de 1800, no, des de l'any 1992 fins avui, a les Rodalies de Madrid, tant a nivell de carreteres com a nivell de ferrocarrils, de comunicacions, els canvis que hi ha hagut. El de Barcelona és bàsicament el mateix mapa, des del 92 fins avui. El de Madrid no té res a veure. Sí, sí, sí. I insisteixo, no parlo del 1800 i pico, sinó de l'any 92, eh? Però això, fixa't que això, la infraestructura ja és a DIF, per tant, aquesta encara no ens la podem treure de sobre. Ja. Aquests encara estan aquí manegant el cotarro. Només podem triar qui condueix el tren. Hi havia algun comentari s'ha fet avui sobre el fet de concedir el contracte aquest de Rodalies amb una empresa francesa faria que l'estat francès veiés amb més simpatia el procés sobiranista català. Bueno, vive la France, també, aquests per centralistes no, eh? Vale, ojo! Això és el que jo he pensat, exactament. Sí, sí. Estem, els catalans estem probablement entre els dos estats més centralistes de tota Europa. Sí, eh? Ara m'he recordat d'un amic meu que deia, però escolta, però si la independència de Catalunya és facilíssima. Declarem la guerra a Andorra i ens rendim. I ens anexiona Andorra, ja està. Ah, molt bé. És un estat massa petit i no hi pintarem res a Europa. Exacte. Com Torra. Sí, tenim un primer ministre... El que tenim. Tenim el primer ministre que tenim, sí. Bé, escolteu, jo ja hem tocat tots els temes que a mi m'agradava, volia tenir intenció de treure, però no voldria tancar el Borregos i Carquinyolis d'avui sense aprofitar que esteu aquí el director de dues companyies de teatre d'una companyia de teatre que està preparant dues obres a les quals actuen dues persones que estan a la taula també. Vull dir que podríeu fer... Sí, home, sí, podeu fer una mica... Podeu fer una mica la falca. Expliqueu què esteu fent, què esteu preparant. Estem fent dos espectacles que esperem estrenar entre finals d'octubre i principis de novembre. Això, a veure si aquesta setmana podem acabar de lligar amb el Patronat, Institut Municipal de Cultura, o com es digui. Una és una comèdia molt esbojarrada, que hi surten l'Àlex i en David, com a actors, que és La ceba, de Jordi Teixidor, i que va de catalanets, també, no? Sí, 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 va molt... Justament és molt adequat això que parlàvem de Catalunya i la independència i tal, perquè va bastant d'això. Sí, sí. Diu La ceba. Sí, sí, i a més hi ha, amb un cas, un tema, un dels dos actors d'aquests aquí, no us diré quin, si ells ho volen dir-ho, cap problema, es passarà l'obra parlant en castellà, i l'altre parlant en vers.
És una obra molt divertida, molt esbojarrada, però molt divertida, i com totes les d'en Jordi, les obres d'en Jordi Teixidor, amb un rerefons polític i social important. I l'altra és una... és totalment a l'inversa, és una obra molt... és una tragèdia, és una obra molt trista, però preciosa, que és Anònim venecià, de Giuseppe Berto. I llavors, és a dir, aquest any, esclar, que si teatre vam decidir, doncs vinga, farem dos espectacles en comptes d'un. Un dos per un. Un dos per un. I això quan s'estrenarà? La intenció és entre finals d'octubre i principis de novembre. Aquesta és la intenció, que hem d'acabar-ho de parlar, evidentment, amb el patronat, perquè això és una decisió que vam prendre aquest divendres passat i encara n'hem de parlar amb el patronat. Però la intenció és aquesta. Molt bé, doncs escolteu, moltíssimes gràcies a tots quatre, Josep, Txela, Àlex, David, i els espectadors us emplaço a tornar a connectar amb Televisió de Cardedeu el dilluns vinent a 2:15 de la nit. Fins la setmana que ve.